L'entrevista amb Mònica Hernández. Molt bon dia, què tal? Com esteu? Dimarts 3 d'abril, Sant Tornem-hi amb l'entrevista en l'horari habitual de 9 a 10, ja ho sabeu, a ràdios i televisions locals, també al canal 159 de Movistar Plus, i Sant Tornem-hi amb la política perquè avui també estem pendents de la justícia alemanya, de si comença o no a tramitar l'ordre d'extradició a Carles Puigdemont. És una notícia que coneixerem al llarg del dia d'avui, no serà una decisió definitiva, és el que dirà avui la Fiscalia i després això ho acabarà de determinar un jutge. Però en tot cas, avui podrem saber si Carles Puigdemont continua o no en presó, si surt en llibertat amb algunes mesures restrictives. En parlarem d'aquesta qüestió aquí a Catalunya, pendents de la mesa del Parlament. Hi ha reunió a les 10 del matí per decidir si s'accepta o no la delegació de vot que va sol·licitar la setmana passada Junts per Catalunya per a Carles Puigdemont. Qüestions que analitzarem avui també amb la nostra convidada. Avui ens visita Natàlia Sánchez, és diputada de la CUP al Parlament de Catalunya. Molt bon dia. Hola, bon dia. Com està? Bé, bé, bé. Ben cansada, digui-ho. Té son perquè l'hem fet matinar, ho pot dir, eh? Una mica més vinc de lluny, però bé, bé, contenta d'estar aquí. Molt bé. Avui què pot passar, senyora Sánchez? Bé, avui, com qualsevol dels dies en l'actualitat política del país, pot passar de tot, no? Tant des de la perspectiva jurídica podem trobar-nos amb un resultat sobre la qüestió de Carles Puigdemont, del president Puigdemont a Alemanya, incerta. En aquest sentit, desitgem que Alemanya no participi com a còmplice d'aquesta situació repressiva de l'estat espanyol i, d'altra banda, també a nivell polític, bé, també esperar que es pugui acceptar la delegació de vot en aquest sentit de Carles Puigdemont, no? I garantir els drets de tots els diputats i diputades del Parlament. Què ha passat durant aquestes vacances de Setmana Santa? Si és que ha passat alguna cosa, si hi ha hagut contactes, no? Perquè sembla que tot s'hagi aturat, no? De cop. Pel que fa a la CUP, en relació amb la resta d'actors, no hi ha hagut gaire moviment durant aquests dies de Setmana Santa. També pel que fa a la perspectiva institucional, no hi ha hagut contactes ni trobades amb la resta d'actors. Això sí que hi ha hagut una intensa activitat popular i una intensa activitat popular al carrer reivindicant i denunciant una situació d'injustícia i la situació d'injustícia que vivim actualment a Catalunya, no? De seguida parlarem dels CDRs perquè més ahir cap al vespre coneixíem aquesta decisió de la Fiscalia de l'Audiència Nacional d'iniciar investigacions i possiblement atribuir-los delictes tan greus com el de rebel·lió. De seguida hi parlarem, si li sembla bé, però torno al tema de Puigdemont, perquè avui, clar, es poden obrir diferents vies. Si Puigdemont surt en llibertat amb alguna restricció, però surt d'aquesta presó, si s'accepta o no aquesta ordre d'extradició, llavors quins escenaris s'obren aquí? Bé, des del nostre punt de vista, passi el que passi a nivell judicial, és a dir, sigui quina sigui la decisió d'Alemanya o sigui quina sigui la decisió dels tribunals espanyols, que entenem que són arbitraris en relació als drets i deures dels diputats i en relació a tota aquesta macrocausa que s'està imposant sobre el moviment independentista, nosaltres entenem que el que cal garantir és primer això, els drets i deures de tots els diputats i diputades, i per tant, principalment amb Carles Puigdemont, el que cal garantir és poder-lo fer president, no? Entenem que és el cap de llista que va obtenir més suports entre els partits republicans i que hi ha un suport, una majoria parlamentària per fer-lo president, i per tant, nosaltres estem amb això, sigui quin sigui l'escenari que s'esdevingui. Per descomptat, en els casos dels pitjors escenaris, bueno, de fet, en tot l'arc, en tots els escenaris que es podem trobar, el que sempre cal és una activació popular i una autoorganització que doni resposta, no? a la situació política, sigui a causa de processos judicials o sigui el que s'esdevingui en el Parlament. Aquest cap de setmana, en Josep Costa, vicepresident de la Mesa del Parlament per Junts per Catalunya, en una entrevista a Europa Press deia: no renunciem a que Puigdemont pugui ser investit, però sí que treballem amb tots els escenaris i podríem fer un president provisional a l'espera de poder formalitzar la investidura de Carles Puigdemont. Vostès comprarien un president provisional si després se'ls promet que quan es pugui Puigdemont serà investit? Bé, qualsevol d'aquests escenaris, en aquest cas concret, per exemple, no se'ns ha fet arribar aquesta proposta i sí que som prudents a l'hora de valorar propostes que ens arriben a través dels mitjans de comunicació. De fet,
no estava el cas, per exemple, d'aquest escenari que plantejaven, entenc que Junts per Catalunya. En tot cas, si es donés la situació en què se'ns proposa, ho valoraríem, però el que hem dit és no es tracta de la persona que s'hi posi, no es tracta de si és provisional o no és provisional, no es tracta de fer de Carles Puigdemont un fetitxe exclusiu com a única proposta, no? El que entenem és que Carles Puigdemont representa un embat clar amb l'estat espanyol, un embat democràtic, que respon a garantir la sobirania del Parlament, que respon a garantir els drets de tots els diputats i diputades, i especialment també entenem que tot el que vagi acompanyat d'una candidatura a la presidència ha d'anar acompanyat també d'unes propostes que entenem des d'una perspectiva republicana, no? Mesures que dotin el país de tot allò que necessita per poder desplegar la república o desplegar tot allò que entenem com a mesures republicanes. Vagin des de recuperar la gestió pública dels serveis essencials que es donen des de la Generalitat a poder garantir això, drets socials, polítics i civils en aquest país que es troba en una situació d'excepció democràtica. No? Permeti'm que torni aquesta possibilitat del president provisional, i em sap greu que l'hagi conegut ara, però clar, és que es parla de Quim Torra com una proposta que a vostès els agradaria, o per acostar la CUP, perquè és la persona... Jo li dic que el que s'ha dit, i el que s'ha dit sobretot en aquesta entrevista que Josep Costa oferia a Europa Press, Quim Torra, que havia estat l'enllaç fins ara amb vostès en les negociacions. No sé si és un nom que facilitaria les coses, i ja sé que ara tornarà vostè a dir-me el que m'acaba de dir, però jo li haig de preguntar. Bé, li diré el que diem moltes vegades, no és una qüestió de noms, sí. Quim Torra i tants altres interlocutors que hem tingut aquests dies de Junts per Catalunya, entenem que és un... com qualsevol altre diputat, un possible candidat més, però el que no valorem és el nom de la persona que se'ns proposa, ni entenem que vagi això de... amb una mena de joc de cartes, no?, i com de posar el millor candidat per la CUP. Nosaltres no es tracta del millor candidat per la CUP, no?, sinó de que col·lectivament puguem llegir què és el que ens demana la gent, no? Quin va ser el resultat del 21 de desembre, com llegim aquest resultat, que va ser claríssim, un resultat contra el 155, un resultat que feia un vincle directe amb l'1 d'octubre, amb tot el que, no?, amb tot el que vam viure i decidir. I en aquest sentit, nosaltres tenim clar que no volem renunciar a fer una lectura clara sobre el que ha passat, no? No volem renunciar a aquest mandat popular i a aquest programa republicà que entenem que s'ha de fer. Per tant, no és quin és el candidat més òptim per la CUP, sinó quina és la proposta política més òptima per la gent, per donar resposta a allò que la gent ha dit. No? Perquè... el que passa, senyora Sánchez, és que hi ha un rellotge que corre ara. I llavors no sé si hi haurà un moment que s'hauran de prendre decisions i que cadascú potser haurà de renunciar a segons quines coses. Bé, el rellotge corre, el temps fins a mitjans de maig hi ha temps per parlar, hi ha temps per realment, repeteixo, tenir una lectura compartida sobre el que hem viscut, situar-nos en el moment actual també amb els condicionants repressius que tenim sobre la taula, però especialment sobre quina és la voluntat política de cada un dels actors que formem part, en aquest cas, de les institucions del moviment republicà, i veure cap on anem. Ara, la CUP no participarà d'una recuperació buida de les institucions, no participarà d'un acord que el que pretengui simplement és continuar amb un mer simbolisme. Volem una voluntat clara de recuperar les institucions per dur a terme els mandats concrets que amb els quals ens han presentat les eleccions. Per tant, recuperar les institucions per recuperar-les, la CUP no hi participarà en això. La CUP participarà a recuperar les institucions per dur a terme un pla de polítiques públiques concretes, per dur un pla de xoc contra la pobresa, per, no?, tot de qüestions que creiem imprescindibles. Si nosaltres no detectem això en el programa polític del govern que se'ns proposa, la CUP no participarà, més enllà de que el nom es vulgui més atractiu o menys atractiu per la CUP, m'explico, oi? Perfectament. Fa dues setmanes i escaig ens visitava el seu company, en Vidal Aragonés, diputat també de la CUP al Parlament, i ens deia que havien demanat en diverses ocasions reunions amb Esquerra Republicana i que no tenien resposta. No sé si aquesta resposta en aquestes dues setmanes ha existit, ho dic perquè vostè deia a l'inici, aquesta Setmana Santa no hi ha hagut contactes, no sé si prèviament n'hi va haver.
Ostres, ara no... És a dir, sí que hi ha hagut trobades amb Junts per Catalunya i Esquerra, però ara no sé exactament en quina data va venir en Vidal Aragonés. Fa dues setmanes. Demà passat farà... Ostres, ara no em vull equivocar, però sí que en les darreres setmanes ens hem trobat alguna vegada els tres partits que estem al Parlament. M'imagino el que es feia referència és que sí que hi ha hagut a vegades en què fer trobades formals amb Esquerra Republicana ha estat difícil. També entenem que la situació d'Esquerra Republicana a nivell dels seus màxims dirigents com a partit és complexa, no? I per tant, bé, segurament hi ha aquí alguna dificultat. Però m'imagino que en Vidal feia referència a això, que a vegades ha costat fer trobades a tres i a vegades ha costat fer trobades amb Esquerra Republicana. Però bé, sempre que sabeu que la CUP... Junts per Catalunya també té una situació complicada, no? De líders i de membres empresonats. Sí, en aquest sentit, Junts per Catalunya ha estat més predisposat a mantenir vives les negociacions i més proactiva en relació a la CUP a parlar amb l'objectiu d'arribar a un acord. Li ho dic perquè aquest cap de setmana, ja sap que quan és Setmana Santa, clar, els titulars doncs, campen i a vegades es magnifiquen, no? Però en una entrevista també a l'Agència EFE que feien Sergi Sabrià, portaveu d'Esquerra Republicana al Parlament, clar, parlava de les relacions amb el PSC, li dic perquè sembla que sí que amb el PSC hi ha un cert acostament, deia que s'havia fet algun pas amb els socialistes en els últims dies, que hi havia certa predisposició per obrir espais de diàleg sempre que renunciessin al suport que van donar el 155. Es pot pactar o negociar alguna cosa amb el PSC mentre hi hagi presos polítics? Des del nostre punt de vista és certament molt difícil, no? L'altre dia, precisament arran d'una proposta de resolució que presentava el Partit Socialista des de la CUP Crida Constituent, el que li dèiem al senyor Iceta és que bé, que no podia fer una queixa literària quasi bé al 155 i a les seves conseqüències quan havien estat responsables directes del 155. Per tant, en aquesta situació, en aquest conflicte que obert, en aquest conflicte polític que hi ha, no només cal renunciar a aquest suport per al 155, sinó que el que cal és demostrar una voluntat clara de reconeixement al dany causat, als danys de l'1 d'octubre, a la intervenció de les estructures bàsiques de la Generalitat i del govern de la Generalitat i, evidentment, a la violència repressiva amb què s'ha escapçat, s'ha volgut escapçar el moviment independentista, on tenim tot un govern de la Generalitat empresonat, no? I en aquest sentit no només es tracta de dir, mira, el 155, no? De fer una retirada al 155, sinó tot un exercici de reconeixement, de reparació, de memòria i de justícia. I per tant, aquest procés, m'imagino que no és una qüestió de negociacions amb un rellotge avançant, és a dir, que no m'imagino com una resolució ràpida. Li està sorprenent l'actitud d'Esquerra Republicana? Abans ha dit, costa reunir-se a vegades amb Esquerra Republicana, perquè entenc que no passen per la seva millor relació ara mateix, i potser, no sé si dir-li gir, o aquesta obertura cap al PSC, cap a d'altres àmbits, cap als comuns també. És a dir, no, jo no diria que és una qüestió de sorpresa, sinó que sí que el que cal, no només amb Esquerra Republicana, sinó amb tots els actors, és claredat, no? Sobre quina és la lectura, el que deia abans, quina és la lectura del que ha passat, no? En quina situació ens trobem, què va passar l'1 d'octubre, què va significar el 22 de desembre. Fins que no fem una lectura més compartida d'un procés polític, un procés popular també, de tanta transcendència com va ser l'1 d'octubre, sempre, fins que no hi hagi aquesta lectura compartida o que pugui ser compartida en allò que és comú i denotar o marcar de forma clara quins són els dissensos, és difícil, no? Tenir unes expectatives concretes sobre els diferents actors i, per tant, a vegades, com que aquesta lectura compartida es va construint amb el temps i no és tan senzill de fer-la, a vegades sorprèn, sí, algunes postures d'alguns partits, però bé, estem treballant, no? en realment gestionar i pair tot el que hem viscut. Però jo insisteixo, hi ha poc temps, senyora Sánchez, per gestionar i pair i fer aquesta anàlisi o aquesta perspectiva. Hi ha molt poc temps. Sí, en aquest sentit. Unes eleccions, vostès entenc que les descarten, tot i que en Vidal Aragonés, recordo aquí que també ens deia que a vostès els anirien bé aquestes eleccions.
Nosaltres no som un moviment electoral i en aquest sentit crec que és molt evident. La CUP, Crida Constituent i l'Esquerra Independentista no entenem el nostre paper des d'una perspectiva exclusivament electoral. Per descomptat, quan ens presentem a les eleccions volem treure el millor dels resultats possibles i en aquest 21 de desembre no vam tenir el millor dels resultats possibles i això és evident. Dit això, no llegim el moment polític en relació a quina expectativa electoral tindríem en unes possibles eleccions, ni molt menys. El que sí que tenim clar és que unes noves eleccions, si és per mantenir els posicionaments polítics i els compromisos electorals amb els quals ens van presentar, doncs no, per dir-ho d'alguna manera, no ens fan por, no és un element que sigui, ostres, no. No és una línia vermella, no? Si hi ha eleccions, doncs, guita, farem, vull dir, acceptarem un govern autonòmic o una simple voluntat de recuperació de les institucions des d'una perspectiva autonòmica o el que sigui, no? M'explico. Va, anem amb els CDRs i amb aquesta decisió de la Fiscalia de l'Audiència Nacional d'advertir que actuarà amb contundència contra els responsables de les accions que deia vostè que s'han fet aquests dies. És curiós perquè ahir justament el Partit Popular, el PSOE i Ciutadans demanaven, bàsicament el PSOE i Ciutadans, perdoni, demanaven a Mariano Rajoy que actués amb contundència contra els CDRs i hores després es coneixia aquesta decisió de la Fiscalia. És curiosa en el temps. No sé si tem que pugui obrir la porta amb els majors. I penso en possibles il·legalitzacions de partits com el seu. Bé, no, aquesta seqüència que acabes de descriure crec que ja no ens pot sorprendre davant d'aquest macroprocés que estem vivint, no? En què es persegueix a la gent per allò que pensa, per allò que diu, i també en aquesta seqüència en què s'està criminalitzant el dret de protesta, el dret de manifestar-se lliurement a través de l'acció no violenta. En aquest sentit no ens sorprèn en aquesta seqüència. I la possibilitat d'una il·legalització en el marc del que s'està construint en aquest marc de desprestigi cap al moviment republicà, de criminalització del moviment republicà, en què tenim els principals líders, tot el govern que va fer possible l'1 d'octubre a la presó, és evident que no és descartable aquesta situació. Vull dir, tampoc sorprendria que des de tot allò que no s'ha pogut aconseguir a les urnes ho intentin ja finiquitar del tot a través dels tribunals, no? Per tant, no és una cosa descartable, per descomptat que no, però vull dir, en base en aquest marc en què simplement el que es vol és realment escapçar totalment un moviment popular, massiu, pacífic i democràtic, que és el moviment republicà. No? Quina ha de ser la relació entre els CDRs i l'ANC? Perquè l'altre dia parlàvem amb Elisenda Paluzie, amb la nova presidenta de l'Assemblea, i no ens va quedar clar, sí que donava suport a les protestes, però tampoc s'hi mullava les mobilitzacions o les accions, i quan li vam demanar si donarien suport a una vaga general, bé, va dir que ja ho estudiarien, que encara estaven conformant l'equip. No sé quina és la relació que ha d'existir o que existeix, si és que n'hi ha. Entre tots els agents mobilitzadors, siguin CDR, siguin ANC, siguin sindicats, siguin Òmnium Cultural, o siguin els espais que siguin, des d'aquells més locals, aquells que tenen unes estructures nacionals, entenc que la relació ha de ser de coordinació cap a un objectiu comú, no? Sigui el d'aturar el país quan calgui, sigui el de fer accions a nivell local, descentralitzades, el que sigui, ha de ser de coordinació. Ara bé, el que sí que és molt important és mantenir o deixar molt clar quina és l'autonomia de cada organització i que els CDRs tenen un esperit i una ànima i una naturalesa també concreta a nivell local, són un moviment popular, són un moviment que neix realment des de baix, primer neixen com a comitès de defensa del referèndum i sense aquesta estructura i aquesta autoorganització que va arribar a gent que mai s'havia organitzat ni havia participat segurament d'una assemblea, a gent segurament que estava més activa políticament des de diferents espais, doncs s'ha de mantenir també l'autonomia de cada organització i de cada espai polític i sempre que calgui, sempre que es pugui posar tota la carn a la graella per fer moviments de país realment potents com van ser com el 3 d'octubre, per exemple, no? En què una mateixa direcció i una unitat d'acció molt clara contra la repressió, contra la violència policial, va fer aturar el país. Per tant, sempre que calgui, cal tornar a la coordinació, a la sincronització, si vols dir d'aquesta manera, en tots els agents. Però quan no calgui, quan aquesta
aquest consens no existeixi. L'autonomia de cada organització és imprescindible per continuar avançant. Comandos violents i kale borroca, és el que s'està dient els polítics, l'Albert Rivera, per exemple, d'aquests CDRs. Sí, polítics que van amb la benzina a la mà per incendiar realment l'opinió pública i per generar aquest estigma cap a un moviment que realment el que ha mostrat és una gran capacitat d'organització, una gran capacitat de mantenir-se arrelat en la base, en els espais comuns i especialment en els espais més locals, i per tant titllar de kale borroca o d'aquesta no, mena d'estigma i d'aquesta etiqueta violenta, bueno, trobo totalment, és quasi bé anecdòtic, el que volen, anecdòtic en el sentit que el que volen és construir realment un relat perquè la Fiscalia després i el Tribunal Suprem doncs pugui actuar amb total impunitat, no? Bé, perquè per imputar un delicte de rebel·lió més hi ha d'haver violència, no? Si no la tens és... Senyora Sánchez, li presento els dos col·laboradors d'avui. Avui m'acompanyen en Víctor Palomares, cap de redacció del 9-9 edició d'Osona. Molt bon dia, Víctor. Hola, molt bon dia. Com estàs? Molt bé, molt bé. Content d'estar aquí després d'aquests dies de descans. Home, t'hem fet matinar, també. Sí, sí, sí. És allò començar bé la setmana, Tot bé, hem anat bé les vacances. Molt bé, molt bé. I tant, fantàstic. I tant. Sempre. Gràcies per acompanyar-nos. I també és amb nosaltres en Xavier Barrena, periodista de política del Periòdico. Molt bon dia. Bon dia. Com estàs? Jo també matino, Però no tant com nosaltres. I sembla que els que perdona. Sortim fora de Barcelona... Home, perdona, que Barcelona, tenim un trajecte, matinem, però, tenim un trajecte. Xavier Barrena, tenim un trajecte a fer més, que ens ocupa més temps que el teu, absolutament. Segurament. Jo només dic que també matino. Molt bé. Tot bé, Xavier Barrena? Fantàstic. Estem bé? Com estem pel Periòdico? Molt suport des d'aquí als companys del Periòdico de Catalunya. Moltes gràcies. Com diria que hi ha dies difícils, dies greus laboralment, però bé, aquí estem. Molt bé. I aquí estem pel que calgui, ja ho sabeu. Exacte. Moltes gràcies. Teniu 5 minuts ara, Després us cedeixo més temps. Començo jo. Deia abans que hi havia una majoria parlamentària, deia vostè, que per investir a Carles Puigdemont, una majoria que jo qüestiono, veient les declaracions d'aquests últims dies, tant d'Artur Mas, per tant, que es podria associar amb el que pensa el PDeCAT, i el que deia Pere Aragonès, també, d'Esquerra Republicana, en què aquesta opció de Carles Puigdemont la descartarien. Manté que hi ha aquesta majoria per poder investir a Puigdemont? Jo interpreto que sí. L'últim, sempre recordem el 30 de gener, la CUP estava amb un acord sobre la taula amb Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, i de fet estàvem en el ple del Parlament per fer president a Carles Puigdemont. Interpreto també que l'acord al qual van arribar Junts per Catalunya i Esquerra per fer president del Parlament de Catalunya Roger Torrent incorporava també la presidència de Carles Puigdemont, i en aquest sentit nosaltres ens mantenim ferms en que aquesta majoria republicana s'ha de fer valdre per mantenir, d'una banda, la sobirania del Parlament i, segon, els drets de tots els diputats i diputades, no? Perquè, si no, acceptar que el president o presidenta del país es decideix des de tribunals i no es decideix a les urnes com es fa en democràcia, des del nostre punt de vista seria i és, si és que així s'acaba concretant, un greu error. Vostès farien president Carles Puigdemont amb el mateix... la mateixa oferta de pacte que els va oferir JxCat i Esquerra, per exemple, per investir Jordi Turull? Ho dic perquè parlen que no és qüestió de noms, sinó de què s'ha de fer, però quan surt el nom de Carles Puigdemont és com si ocupés tot l'espai i ja no es parlés del que s'ha de fer en el govern. Seguirien donant-li suport a Carles Puigdemont si no canvien ni una coma del que ja els han ofert i pel motiu pel que ja han refusat a investir Jordi Turull? Com hem explicat moltes vegades aquests dies, i que entenc, no?, que aquesta pregunta sobre els noms, perquè Carles Puigdemont sí amb la mateixa proposta política, perquè per exemple Jordi Turull no, o Jordi Sánchez no, també no, vam decidir, la nostra militància va decidir fer una abstenció. En aquest sentit estarem d'acord en que la significació, la importància, tot allò que acompanya el fer president, el president legítim de la Generalitat, que és Carles Puigdemont, en la situació en la que es troba d'exili, amb el que deia abans, no?, el garantir la sobirania del Parlament, el garantir els drets de tots els diputats i diputades, significa, des del punt de vista de la CUP, és una mostra clara de què va aquesta legislatura.
no fer-ho també és una mostra clara. I per tant, en aquest sentit, quan de fet la CUP estava disposada a fer president a Carles Puigdemont amb 4 vots favorables, quan havíem entrat molt poc a parlar de proposta política, quan només havia estat la CUP la que havia ficat qüestions, per exemple, lligades amb la internalització de serveis públics, lligats amb la sanitat, que havia posat sobre la taula qüestions vinculades a l'educació, com bé sabeu, no? El no renovar els concerts educatius en aquelles escoles que segreguen per sexes i moltes altres qüestions, a la qüestió de la banca pública, moltes d'altres qüestions. Nosaltres estàvem disposats quan encara no hi havia un acord programàtic a fer president a Carles Puigdemont, perquè entenem que la magnitud d'acceptar, sigui el vot delegat o sigui el poder fer, acceptar una candidatura a distància, per tant no presencial, i per tant fer president de Carles Puigdemont, té un significat molt clar sobre quins són els límits que estem disposats a auto a posar-nos. I en aquest sentit sí que és important. El treure aquest element tan important, que és el president de la Generalitat, de l'equació, entenem que cal que hi hagi una voluntat clara de programa republicà que es pugui concretar i que es pugui verificar, no? I que es pugui concretar en un acord més clar. No sé si t'he contestat. Prou. Ara ho parlem, a veure si li satisfà la resposta o no en Xavier Barrena. Fem ara una pausa, senyora Sánchez, de 3 minuts. Tornem de seguida amb Natàlia Sánchez, diputada de la CUP al Parlament, també amb Víctor Palomar, cap de redacció del 9-9 edició d'Osona, amb en Xavi Barrena, del Periòdico de Catalunya. 3 minuts, i a les vostres teles i ràdios locals, i al 159 de Movistar Plus.